La direcció del Zoo de Barcelona ha presentat el nou pla estratègic per convertir l'actual parc en el zoo de la Mediterrània per excel·lència. El projecte preveu una inversió global de 64,4 milions d'euros i finalitzarà l'any 2031. El 50% del pressupost es destinarà a les instal·lacions dels animals, el 24% a l'espai públic, el 21% a equipaments i logística i el 5% a enderrocaments i provisionalitats. Aquest pressupost inclou la creació de nous equipaments, com un pavelló d'invertebrats, un papallonari i un centre de biodiversitat marina. L'objectiu del projecte és que el Zoo de Barcelona esdevingui el punt de trobada de la recerca, conservació i divulgació de la fauna autòctona, ibèrica i mediterrània. Per aquest motiu, prop d'un centenar d'espècies abandonaran el Zoo de Barcelona, passant de les 300 actuals a unes 200. Es retiraran del zoo totes aquelles espècies que no són pròpies als ecosistemes mediterranis, de manera que ens haurem d'acomiadar d'espècies com els camells, els ossos, les foques, els tigres o els dofins. En canvi, el zoològic mantindrà les instal·lacions d'alguns animals que estan en perill d'extinció o d'altres que estan en programes de conservació, com els grans simis, els pingüins, els orangutans, els elefants, les girafes i el rinoceront blanc, així com d'altres que formen part de projectes de conservació, com els dragons de Komodo. El nou pla estratègic també preveu acollir espècies autòctones com el linx, la llúdriga del Besòs, la tortuga del Rierol, els amfibis de l'Empordà, les pavallones de l'àrea metropolitana, el fartet del delta del Llobregat, la tortuga mediterrània o el tritó del Montseny. També es vol reforçar l'impuls científic doblant el pressupost de la recerca i la conservació in situ i establint línies de col·laboració amb les institucions científiques i acadèmiques del país.